Una mica d'escultura, si us plau, és la nova proposta cultural del Museu Europeu d'Art Modern. Es tracta d'una exposició original perquè fins ara no s'havien vist juntes les obres de tants artistes europeus pertanyents a diferents èpoques. És tot un passeig per tota l'escultura europea del segle XX, des de finals del segle XIX fins després de la Segona Guerra Mundial. I és per mostrar al gran públic tot un període de l'escultura europea utilitzant fondos propis de la Fundació. La mostra vol recuperar el protagonisme dins les arts de l'escultura, una disciplina que en les darreres dècades s'ha convertit, segons els organitzadors, en la germana pobra de les arts. Possiblement l'abstracció del segle XX ha fet que la descomposició de la forma i l'anul·lació de la forma portés a que un art que és forma pura es veiés infravalorat enfront de la pintura o d'altres arts, no? L'exposició la forma en 300 peces de més de 150 escultors europeus i es pot visitar fins al 12 d'octubre.